que es un glaciar. Es aquí. Aquí. Ah, Una congelata che sono. Non si può tornare per aquí. Aquí ya puede sacar una mica d'aigua. Sí, imagina't. uy.
Ксюша, оп. Cavalia. Pel pont de Sueri has passat? Mira quina muntanya més alta. Navidad, Navidad, ya es Navidad. Ah. Aquesta abans no l'havia vist, ni l'haguessis vist. Aquest és Cibullers, com un ciutat tosal del Portet, i aquell Tuca del Baciver. Sí. Què vols, captures? Jo crec que està aproximadament. A veure, la vall aquesta, la muntanya aquesta fa així. Jo crec que és alguna cosa així. Oh, com neva. Està foradat, però fa d'això de càmera d'aire. Mira com fa la neu, va? Horitzontal totalment. Mira cap a l'altre costat. Deu veure la neu. Mira aquí, aquí, ben bé. Tip, tip. 30 minuts, però cap on? Cap aquí o cap allà? Cap aquí, no, Marta? Les tres cascades i Cerler. Jo entenc que diu cap aquí. Hola, Titi. No tindràs la... Per sobre. No hi toquis.